Les ciutats no viuen. Ja ets un mestre paeller. Però no t'ho flipis tant. Adiestrar a Costa Calle en l'art paeller, el consell, d'acord no estar. Però és l'escollit. Tal volta ho siga, però massa radical és ser. Posar pebre en tot. Mestre Carxofa, això no és just. Què més dona? Li pensa ensenyar a fer paelles. Ambos sense el permís del consell, si cal. Més tossut que una mula tosser. Anem a fer lo següent. Costa Call, el teu pa de quan serà? Però la primera que cremeu l'arròs, esteu fora. Mestre Novi, per què estem cremant tanta llenya? Anem a fer una torra i primer s'ha de fer la brasa. Seràs un futur mestre paeller, t'ho promet. Crec que no tindrem prou llenya per torrar. Han vingut massa. Que per carbó tot s'està anar. I en recorda't de comprar allioli. El de morter, res d'eixes merdes. De passo compraré uns figatells i crec que portaré unes xulles.